De Elvis, bueno, Elvis Costello. Bé, jo pensava que havia passat de moda perquè parla de l'exèrcit i de com nuestro glorioso ejército español se va a hacer misiones por ahí al Líbano y Afganistán y tal. Joder, no sé ni darle a com passa. Però ara resulta que amb tot això del califato, saps? Aquesta gent que de güell de cantautores també. I tot això, doncs, bueno, tornem a enviar els occidentals i a bombardejar gent castellà. I és una versió d'una cançó que es diu Oliver's Army, que en català sonaria l'exèrcit d'en Jan. Jan és un tros de pa, per això s'allista la legió, per què vol ajudar els pobres des del seu canó. Espera, no, ho volem quedar. Ja està. Jan és un tros de pa, per això s'allista la legió, perquè vol ajudar els pobres des del seu canó. I en nom de l'amor, acció de viudes des del rei. Unes latrines per nenes a l'Afganistan, un casiner per iaios en un poblet perdut del xat. Per on és la legió? Tant de bo que tingui més pressupost, perquè l'exèrcit d'en Jan és humanitari, l'exèrcit d'en Jan és humanitari, deixen claves dels nostres fusells. Oh, oh, oh. Nois de l'OTAN intenten convèncer el Taliban amb bones paraules de primer o bombes de raïm sobre el mercat bé. Oh, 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 el Jan espera el F-16 amb el fil de per una mina feta que hi va i està allà al d'un bon pèl que volia tant de bau la van passar molt tard per no passar tan fred. Has de dir tot ja és humanitari, has de dir tant ja és humanitari, és en cabells dels meus consells. Oh, oh, oh.